A Canovelles també fa ben poca estona l'encarregat de posar la veu al manifest contra les violències masclistes ha estat Eleanore Guedem, autora del llibre Resucita tu vida y vuelve a soñar. Una autora que a partir de la seva pròpia experiència explica com comprendre, prevenir i guarir els traumes de la violència masclista. En el manifest ha destacat que les violències masclistes atempten contra els drets humans i que han de ser abordades per part de les administracions, les institucions i la societat civil. A banda de la lectura del manifest, s'ha fet una encesa d'espelmes en record a les 41 víctimes de feminicidis a Espanya en el que portem de 2024 i s'han penjat roses liles com a símbol de l'adhesió del municipi al moviment internacional Roses Against Violence. El duet de música Melodies de Sororitat també ha participat a la commemoració que s'ha fet a la plaça Europa.